Pilar. Jo crec, bueno, és el que hem dit abans, un acord, a mi em feia molta gràcia quan Esquerra em deia no, és que ens hem, no sé si la paraula era com mutilat, hem obert el partit en canal i uns, diguem, dient que han fet moltes renúncies. Al final un acord està fet de renúncies. No m'agrada gaire recordar això, però vull dir, tota aquesta gent, fins i tot del sector d'abans de Raül Romeva, que ara estan recriminant a Raül Romeva que es vagi amb certes forces i tal, només hem de recordar que en un acord de transició els seus, diguem, avantpassats polítics van renunciar a la bandera tricolor, una de les coses primeres que van fer. És a dir, un acord es tracta bàsicament de renúncies. Un agafa tot un equipatge i al final va deixant equipatge pel camí i es queda amb el que es queda. Aquí, al final, ningú n'ha sortit indemne. És a dir, Esquerra s'ha obert en canal, ha fet moltes renúncies, Convergència s'ha separat d'Unió, Convergència, el que dèieu, ha donat molt d'aire a les esquerres per amunt. Per tant, tenim una llista que jo particularment penso que és una llista bastant potent. No sé si es podia aconseguir una llista, diguem, amb les condicions que tenim molt millor que aquesta, que cobreix una part molt important de l'espectre ideològic. O sigui, tenim una part d'esquerra i de dreta cap a l'orionisme, tenim una part d'esquerra i de dreta cap a l'independentisme, cobrim l'aspecte ideològic i fa molt més plebiscitari l'escenari. És a dir, que el que deia el Pere, queden les forces, diguem, d'esquerres que prioritzen l'eix ideològic sense, diguem, acabar d'explicar que fer unes polítiques, un eix ideològic determinat, com és molt important al tipus d'estat que tens, les teves prioritats. És a dir, ara les ambigüitats cada vegada quedaran més al descobert i tindrem a les CUP per una banda que diran, escolta, mira, un país d'esquerres, però al cap i a la fi que pugui gestionar els seus recursos, i per l'altra banda algú que et segueixi dient que l'important és la lluita de classes, que els estats i des d'on ja gestionen els recursos no hi té res a veure. Podem no parlar de lluita de classes, Si és per Podem, vols dir? No, parlava per iniciativa, bàsicament. No, tampoc parla de lluita de Amb el que diu la Pilar, té certa relació, i una mica també la postura finalment més flexible d'Esquerra, a part dels números de les enquestes, etc. És una imatge gràfica. L'entesa Fernández-Mas implicava que aquesta paraula que està tan de moda, certament odiosa, que és el frame, diguem-ho així, és allò que dius, el missatge que moltíssima gent podia entendre era papes, voteu-me a mi, fills, voteu a mi. I això també col·locava Esquerra en una situació difícil. Que no hi hagi la CUP en aquest acord i podria fer que no sortís majoria absoluta, per això és una por que pot haver-hi? O això agafa una embranzida que representa que se supera? La CUP aquí té una oportunitat de fer una campanya bastant potent, també. Vull dir, encara que sigui per separat, si fem una campanya, diguem, prioritzant l'eix d'Esquerra sense, diguem, fer-se ombra els uns als altres, no? Però jo sempre dic que per què hem d'estar amb tot el tema de l'anti-CiU, no? Tota la gent que va sempre en contra de Convergència o sempre en contra del procés. No, o sigui, fer un discurs en positiu. No cal que sempre ens fixem en els nostres enemics i sempre estiguem tirant, diguem, les armes cap als nostres enemics. No, oblidem, vull dir, centrem-nos en les nostres fortaleses. La CUP, si fa una campanya adequada, pot ser un complement molt potent per acabar arribant a un estat propi amb una majoria molt àmplia. No vull semblar ni del Kremlin ni del Vaticà,